Vinga, tira la pilota. Atent, atent amb la lluna. Que la xafes tota. No sé què he trobat ara. La pilota. On és la pilota? Que olorat. Pots comptar. Molt bé. Bravo, Rodri. Bravissimo. Bravissimo, la pilota. Molt bé. Molt bé. Molt bé, Rodri. Bravo. Bravo. No, espera't, que te la torno a tirar. 1, 2 i... A veure, que guapo estàs. Oh, que guapo, mare meva. Corre! No, ja no t'interessa. Desde luego. Aquest gosset. Ja no t'interessa la pilota? I la lluna? Com està la lluna? Ai, els llitets. Pobres llitets. Rodri el destructor. Ai. Veu aigua, veu.